Estic molt content que en Mascolell ens hagi recomanat fer com ell i fer aquest viatge a Las Vegas. Aprendrem com funciona un casino i ens convertirem en la millor opció per acollir l'Euro Vegas. Xinxete, Esperanza, nos lo llevamos para Barcelona! Traïdor! Però està bé perquè serem com els darrers segons en Las Vegas! No, anirem a Las Vegas a treballar. Ens comportarem com el que som, polítics professionals. Per tant, rigor i seriositat. Baby don't wanna stop. Her ruby red lips and a swing of her hip. She's the queen of the high school hop. She is a rock and roll crazy. Got a jukebox in her soul. Boom, bang, shoot, shell, and crazy for rock and roll. Boom, bang, shoot, shell, and crazy for rock and roll. Estic dels grans! Ho sé tot sobre el joc. Ara mateix em dones el Juegos Reunidos i ho peto. No tinc rival. Yo no estaría tan segura. Esperanza. ¿Qué pasa? ¿Cómo estáis, muchachotes? I tu ets... Ana Botella, política con personalidad propia. España va bien. España va bien. Què llestes? Coneixeu el truc d'infiltrar-vos amb el típic vestit regional, Tu de Marilyn? I tu, la típica putilla de Las Vegas. Yo no voy disfrazada. Vamos a ver. ¿Qué os pensabais? ¿Que Madrid se iba a quedar atrás con el Euro Vegas? ¿Para qué? ¿Para que os lo quedéis vosotros? ¡Y un chorro! Un xorro què? Un xorro què? Prou! Posem pau! Ens ho jugarem tot a una partida. Qui perdi es retira de la competició. N'estàs segur? Mira, com va dir el DiCaprio al Titanic, a veces veo muertos. No m'ha dit això, ¿Confías en mi? No. Bé, és normal, en política. Va, vosaltres parleu. Us heu passat, pringades! 7,5! Idiota! Estem jugant al pòquer, no al 7,5! ¡Hemos ganado! Trío de 4 contra trío de 2. ¡Viva! ¡Las Vegas! ¡Madrid! ¡Las Vegas! Felicidades. ¡Madrid! Hòstia, pensava que em colaven un farol, tu! Amb tu sí que em van colar un farol! ¡Ay, míralos, qué monos! Los que se pelean se desean. ¿Qué es? Deixeu el truc d'infiltrar-vos amb el típic rajo. No, però està bé, no? Perquè farem... Farem una pífia. Ja, ni que tu...